Avui hem vingut fins a Quart per gaudir d'una altra de les fases prèvies catalanes de la Danone Nations Cup. Com viu la Unió Llagostera de la competició? Anem a veure-ho. Aviam, com esteu visquent el partit? Bueno, molt intensament. Nosaltres aquí, bé, els nens van apretant, van jugar molt bé, però una mica nerviosos nosaltres. I el pare, com està visquent el partit? Bueno, bé, ara de moment va bé, esperem aviam si passen a la final i poden tirar endavant l'objectiu, no? Que seria passar a la següent fase. Sempre ens fan patir una mica, no? Vull dir, sempre al final ho aconsegueixen però ens fan patir, Els nens gaudeixen molt en aquest tipus de competicions. Molt, s'ho han passat molt bé, a més ahir vam jugar partit de Lliga i avui veníem aquí a disfrutar i a més hem tingut el premi de guanyar, doncs supercontents. Què els hi has dit abans de la final per motivar-nos? Estaven nerviosos? Bueno, sí, estaven nerviosos. Els he dit que el premi era anar a Barcelona. Anar a Barcelona i jugar contra equips bons i han sortit de totes i molt bé, molt contents. A veure si... Teniu moltes ganes d'anar a Barcelona? Tenim moltes ganes perquè hi haurà equips molt més bons i més importants. Explica'm, com ha sigut la final? Bé, hem començat guanyant 2-0 amb 2 gols de córner. Després ens han marcat un gol ràpid, però hem sabut defensar molt bé i aguantar fins al final. I a veure, expliqueu-me, què us ha dit l'entrenador? Bueno, ens ha dit que sortíssim a jugar i que no passava res si ens feien un gol. Després de guanyar tots els partits, el Llagostera ha aconseguit el passaport per la final de Barcelona. Ens veiem allà! Llagostera!